Bona nit des del plató de Ràdio Televisió Cardedeu i benvinguts i benvingudes a aquest nou programa d'Acció ODS dins de la campanya Empieza por ti. Per si encara queda alguna persona que no sàpiga què és aquest projecte, Onda ODS és un projecte que neix de la unió de forces entre més de 300 mitjans locals de tot l'estat espanyol i que té com a objectiu compartir i difondre bones pràctiques i iniciatives que ens apropin cada cop més a poder assolir l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible. I avui, des de Cardedeu, volem posar la mirada de manera més concreta al voltant d'un d'aquests objectius. Avui posem el focus sobre la igualtat de gènere. I ho volem fer des d'un punt de vista crític. Quines situacions es poden donar de manera habitual a la nostra societat i que perpetuen aquesta desigualtat? Com reacciona la ciutadania davant situacions d'assetjament en públic? Per posar aquesta mirada crítica, per fer aquestes reflexions, avui les nostres convidades a la tertúlia, totes elles persones vinculades a la lluita feminista, podran visionar al mateix temps que vosaltres, espectadors i espectadores, dues escenes de càmera ocultes, enregistrades aquí mateix, a Cardedeu i a plena llum del dia. Entre totes, intentarem analitzar la resposta de la societat davant de casos d'assetjament evident. Així doncs, som-hi amb aquest Acció ODS. Comencem, doncs, amb aquesta tertúlia d'Acció ODS i començarem, evidentment, presentant qui ens acompanya avui per formar part d'aquesta xerrada i d'aquest anàlisi crític, com dèiem fa un momentet. Començarem, si us sembla, per la meva dreta, cap enfora. Tenim l'Amat Molero. Ell és dinamitzador del casal de joves La Paqui d'aquí de Cardedeu. Bona nit, Amat. Bona nit. Ens acompanya també l'Alba Vilaró. Ella és membre de Les Jefes, un grup precisament de lluita feminista dintre del mateix casal de joves La Paqui. Molt bona nit. Bona nit. Aquí a la meva dreta tenim la Carme Diaby. Ella és activista i presidenta de la fundació que porta el seu mateix nom, Carme Diaby, per la lluita contra l'abús sexual. Bona nit, Carme. Bona nit. I per acabar la taula d'avui tenim aquí amb nosaltres la Yoko Elias. Ella és membre de la comissió Coeduca de l'AFA Germans Corbella. Bona nit. Bona nit. Ja hi som totes, som-hi doncs, perquè avui veurem, visionarem conjuntament, al mateix temps que els nostres espectadors i espectadores, aquestes dues escenes de càmeres ocultes que es van realitzar en col·laboració entre Ràdio Televisió de Cardedeu i el casal de joves La Paqui, coordinats una miqueta, com bé dèiem abans, des d'aquest grup de Les Jefes, del que forma part l'Alba. Així que, si us sembla, abans de començar i fer aquest primer visionat, si ens podeu explicar una miqueta, Amat, Alba, com es va d'alguna manera conjugar tota aquesta proposta de càmeres ocultes i en concret aquestes escenes que vau escollir. Amat, no sé si ens pots fer 5 cèntims d'on surt tot. Jo crec que puc parlar més que res com funciona el tema de les càmeres ocultes i el per què, i llavors l'Alba serà molt més concreta en per què de les escenes i tot. Però sempre quan tirem cap endavant un procés participatiu per fer càmeres ocultes, el que intentem és treure del grupet amb qui estem treballant, com que treballem amb joves, doncs del grupet de joves, què és el que els oprimeix i que, per tant, escollin escenes, coses, vivències i malestars que llavors tenen d'anar a veure amb algo personal, però que hi té a veure sempre amb algo estructural, llavors, i algo social, i a partir d'aquí començar-ho a desgranar per trobar de quina forma nosaltres podríem generar impacte a l'espai públic per crear algunes escenes que llavors, doncs, fessin que remoguin i moguin el que està passant i el qui ho està veient. I, òbviament, que aquestes escenes siguin realistes i estiguin basades en l'experiència personal, perquè, si no, estaríem parlant de mentides. I el que volem és mostrar la veritat, però és una veritat que està oculta. Doncs amb aquest objectiu de remoure i partint d'aquestes experiències personals neix el projecte Càmeres Ocultes, però aquí concretament, Alba, us vau fixar molt en dues situacions, entenc que basades en la pròpia experiència de les membres, no?, de les jefes. Sí, bàsicament vam... O sigui, en una de les reunions que fem setmanalment vam agafar i vam dir, vale, de què volem que tractin les càmeres ocultes, quines són les experiències que més com ens han marcat o les que volem mostrar, no? Perquè al final sí, és una cosa bastant privada i bastant com dur el voler exposar-te d'aquesta forma. Llavors, doncs, bàsicament vam agafar com tot el que teníem en comú
i ho vam ajuntar i van sortir aquestes dues situacions. Per tant, que tinguin clar els nostres espectadors i espectadores que partim de dues càmeres ocultes que s'han basat en fets reals, la qual cosa encara ho fa una mica més impactant. No és, és ficció el que s'ha recreat, però no és ficció l'origen de la història. Carme, jo que vosaltres no heu vist aquestes càmeres ocultes, hem avançat que estan gravades a Cardedeu, plena llum del dia. Què espereu que pot passar? Creieu que la gent reacciona davant situacions així en ple carrer o per l'experiència penseu que es pot esperar tot? Carme, m'anaves fent unes cares ja. Jo crec que la gent no reacciona, no, perquè estem acostumats a, bueno, més acostumats, penso que no parlem sobre les violències, sobretot, no?, que ens passa a les dones, i quan ens trobem en situacions així, molta gent el que els hi passa és que es queden bloquejats o pràcticament no volen interferir, no?, a ajudar a la noia o a la persona que ho estigui patint. Avui mateix, venint cap aquí, m'ha passat, no?, com una noia que estava sent agredida i gent ho anava mirant, anava passant, i ningú, i gent adulta, i eren dos joves i ningú estava fent res, no?, que al final és com jo miro, com és una cosa que no va amb mi, me'n vaig, no?, i aquí no interfereixo. Ja se solucionarà algú altre, això mateix, sí. Jo que estem bloquejats com a societat, ens falta... Jo, malauradament coincideixo bastant amb la Carme, crec que la violència, sobretot la sexual, la tenim molt normalitzada, i bueno, de fet és una de les denúncies que fem aquest curs des de la Comissió Coeduca de l'AFA, no? Es genera com una complicitat i un silenci que únicament afavoreix a l'agressor. I cal trencar aquesta complicitat i aquest silenci i donar un pas més enllà. Som-hi, doncs, si us sembla, amb el primer visionat, perquè, us poso un antecedent, plantejarem una situació que, de fet, segurament és un dels motius pels que molta gent no reacciona a temps, es podria confondre fins i tot amb unes bones intencions que, clarament, i com anireu veient amb l'escena, van derivant cap a no tan bones intencions. El tema és si la gent és capaç de detectar quan es sobrepassa aquesta línia de l'assetjament, quan la gent s'està sentint violentada, i si no necessiten ajuda poder reaccionar d'alguna manera. Som-hi, doncs, amb aquesta primera càmera oculta. Prenent algú. Hombre, pues els podríem dir alguna cosa, no? Sí, clar, estan com a Gitchir. Vols atacar o què? Què? Què faig amb tu? No, Insta. Insta. Ara és bon, Sí, dissimulo, no? Dissimula, cabrón, dissimula. Va, anem. Va. Va. Bones, que estem aquí amb el Tete. I, no, si ens voleu donar l'Insta o alguna cosa per xerrar una estona. No, més sempre. No. Sí, estic amb la meva parella i tal, i no. Ah, o sigui que esteu com... Sí, és sí, estem juntes. Sí, parella. Vale. Vinga. Sí, mal, tio. Hòstia. Sí, és una p***a. Estan juntes, saps? Com tu, no us has venir aquí a... Va, sí, mal. Què hem de fer? No sé, nen, no sé. Es convida'm a algú. Bueno. Per picar, no? Que tu diguis, tia, no sé. Podríem... No, la que surti el cambrer, és a dir, diguem que... Va. Sopit o un algo, és això. Una merda així. Però està bé. Perdona. Si poses dos xupitos, sisplau. Dos xupitos, per ella, sí. Sisplau, merci. Les ungles, mi amor, les ungles. Que sé. Que si... Chupito, Belis. Entrarà de una, saps? Serveix, posa'ls-hi. Ah, és per elles, tio, és perquè ens siguem amics. Què passa, tio? Som abstemios o algo?
Que no porten matarrates, tio, és un xupito, no... Cojones. No, és puta... Estem dos pals, ens ho cobraran nosaltres, deures. Que no es prenen de les xupites o què? Que som menors. Bueno, jo quan era menor em fotia... No sé, tio. La normal. Si us estan dient que no volen veure, són menors d'edat, això les fa. També. Vale, sí, que no, venc, però nosaltres les hem convidat de bona. Ah, tio, volem ser amics. Les heu convidat, si volen veure que s'arreguin, però no aneu insistint, perquè es fa complex, i al final les haurem de marxar a ser amics. Vale, nosaltres estem de tranquils. Com t'has sentit quan algú ha reaccionat? Volia que reaccionessin i donar-me compte que la societat potser no és tan dolenta com diuen, però... No passarà res? O reaccionaran i li donaran bola i llavors podrem gravar molt? Hi ha un vídeo de dos bolleres liant-se i no sé què. Què dius? T'ho dic, t'ho dic. Tu, hermano, hem de fer una cosa així. Tu, jo necessito seguidors sempre. Tu, hosti, una? Tinc, no sé com ser. Et faig una foto, què? Prova. Jo no tinc... Però rotllo dissimulat. No, clar. Que raro, com una setmana i pico berlinyada, com fer una carta de les coses. Ja, ja. És molt bueno, però m'has trobat com si... Que sí. Clar. Què? Bueno, acabem de fer una foto. Teniu algun problema que hem vist que és... Bueno, se'ls ha tret la frase de la foto. Ens heu fet una foto? De què? De nosaltres, sí. Amb vosaltres. Si m'ha fet a mi, la foto, no... A veure, la foto, si de fet us em posaré cap allà i em posaré. Exacte, o sigui, ens heu convidat uns xupitos, som menors, us ho hem dit. Bé, jo què sabíem que era un menors, tio, haurem fet amics. Clar, tio. No, és normal. Amics, i us convideu a xupitos. Pues sí. Òbvio. Pues que anem a veure l'art. Podem sortir de festa després, si voleu. Clar, hermano, ja està, no... No volem sortir de festa amb vosaltres. I què, tio? Perquè estic amb la meva parella. Vale, però la foto i tranquil·lament torno al meu lloc. Que no hi ha foto. És el meu mòbil, és la meva privadesa. Molt bé, la meva privadesa. Però deixa de fer la teva privadesa quan em fas una foto a mi. Prou, saps? Torneu a vostra taula... Que no tornarem, és que no veureu la foto. Si volem que veureu la foto només. No us estem demanant res més, ens esteu fent una puta foto sense el nostre consentiment. Som menors. Que no hi ha foto, que no hi ha foto. Llavors me la pots ensenyar? Que és el meu mòbil, ja està. Això no per llavetero, no se us hagués passat pel cap fer-ho. Justament, si veu que estem juntes, per què ho feu? Sou dos paves, esteu allà, assegudes, no? Bueno, sou dos paves, no esteu aquí molestant. Però nosaltres no us hem molestat en cap moment, loco. Us hem vingut de bona, saps? Si vosaltres us esteu reiant perquè li donem moltes voltes al coco, saps? I ja està, no? Anem a prendre alguna cosa, tio. Que no borreu les fotos. Que no hi ha foto, joder. Però ensenya-m'ho. Exacte, o sigui, demostra'm que no hi ha foto. Però si és que has posat el flash. Si és que també no és la foto. Crec que era una foto a mi, tio. Policia, policia, però si no... Has fet una foto d'una persona que no t'ha demanat el seu permís. Esteu veient des del primer moment que som una persona parella que està tranquil·la. Estan dient que som menors. Sí, o pireu aquí o esteu actuant, perquè jo ja no sé. La situació és una mica estranya. A mi em sembla estrany que vinguin d'aquesta manera. Que vinguin amb aquestes. Pesaos, tio, que porteu aquí tota l'estona per... És que us està dient ella, no estem dient que us està dient ella. Doncs no hi ha foto, no hi ha foto. Doncs ja l'he penjat, ja l'he penjat. No, és seu. A veure, no, tio. Vale, voleu que truqui la policia? Truca la policia, què ens diran? Què ens diran? Que els ensenyeu el mòbil i que mirin si hi ha una foto que heu fet en aquestes noies. Aquí hi ha una foto que surto jo i ja està, no elles... Vosaltres ensenyem-ho. Hola. Vale, ja està, és que... Perdoneu. Això és una escena de càmeres ocultes. Em sap greu. Un projecte de... Què m'ho ha dit? T'has incomodat? Acabava amb aquesta pregunta l'escena de Càmera Oculta que acabem de veure i que acabem de compartir amb tots vosaltres. Gran pregunta, us heu incomodat vosaltres veient aquesta escena? Què heu sentit? D'alguna manera també, quan la persona també reacciona, petites reflexions, què us ronda? Carme, et veig impactadíssima. Sí, a mi m'ha incomodat moltíssim i la veritat és que m'ha fet connectar a situacions que altres noies i nenes
també m'han explicat que els hi ha passat, no, al carrer i dia a dia, i gent que a vegades inclús coneixen, no? Gent, amics del seu pare, o que van al carrer i els diuen: ei, vine, que, un caramel, o, no? I la nena no vol, i al final acaba superincomodada, corrents cap a casa, no? Inclús agafant un altre carrer perquè no vol trobar-se la persona, i malauradament el que acabem de veure és algú que moltes nenes pateixen dia a dia, o sigui, no sé, jo ho veig, i bueno, les estadístiques que han sortit són esgarrifoses. Fins i tot l'escena, de fet, juga amb això, que segurament des de fora gent propera pot malinterpretar-ho, a veure-ho innocentment, el fet de convidar un altre, sembla que amb el rotllo de... És com una cosa que vulguis quedar bé, i en realitat és un assetjament en tota regla, acció-reacció, no, Yoko? Sí, és una insistència total. M'ha agradat molt el vídeo, com a punt de reflexió, és a dir, felicitats a les jefes. M'ha agradat molt perquè trobo que toca molts àmbits, no? I tracta molts temes, des de la insistència a les fotografies sense consentiment. M'ha agradat molt perquè també proposa, és a dir, és un vídeo on també proposa una acció d'una tercera persona, que és el que més costa, de fet, quan ens trobem en aquestes situacions, no? I és el que hauria de ser, que la gent externa, ja perquè ho ha presenciat o perquè les pròpies víctimes demanen ajuda, que això estaria superbé també, no? Actuïn i recolzin, no? I la dona s'aixeca i demana explicacions i es posiciona clarament. M'ha agradat molt perquè al final és un exemple del que podem arribar a fer, i moltes vegades jo crec que moltes persones que es queden en xoc o que no actuen, bueno, és el que diem sempre, no? És per una falta de referents. Vull dir, el vídeo fa unes propostes que em semblen molt interessants. En aquest cas, a més, hi ha reacció per part d'una tercera persona, tot i que elles, sí que hi ha una primera tendència a l'autodefensa, que encara podria haver passat agafant-se això, no? Que si elles ja s'estan defensant, que encara la gent més digui, doncs, per què intervenir, no? Si ja ha mat. No, que és un clàssic, és un clàssic. I a sobre, amb la vivència dintre de les càmeres ocultes, ens ha passat moltes vegades, no? Que si la reacció de la persona que està patint ja mostra un empoderament, llavors ja s'ho farà. I aquest ja s'ho farà és un pensament superindividualista, perquè, vulguis o no, acaba recaient moltíssim a dir: bueno, és el teu merder, és la teva vida, veig que vas tirant, doncs fora. Però és que a vegades o vas tirant o no vas tirant, però aquest component a nivell comunitari de mimar-nos els uns als altres quan veiem que hi ha violència, és pèssim i poquíssim. Vosaltres, com haver viscut les escenes d'alguna manera, quan algú reacciona, com us sentiu d'alguna manera? Perquè suposo que al revés, no? Quan ningú no reacciona i feu aquestes càmeres ha de ser com molt dur. Clar, o sigui, ja no tant per la part de... com que necessitem més escena o més tros per gravar, o sigui, ja més, per la part més humana, t'anima i et dona esperances, no?, que algú reaccioni. És com... clar, que la majoria de gent, o jo almenys al principi d'aquest projecte, tenia bastant poques expectatives en què algú reaccionés. Jo pensava que seria, vale, acabar l'escena, pujar fins al punt de violència, després baixar-lo i ja està. Pensava que no reaccionaria gaire gent, però... sí, o sigui, dona com... dona esperança. Per sort hi ha aquest gest per part d'aquesta dona que estava allà, que dona esperança. Penseu que si aquesta mateixa escena, en comptes de ser 5 de la tarda, que podrien ser aquí, al centre del poble, passa a les 12 de la nit en algun lloc una mica menys cèntric o amb menys gent al voltant, hi hauria hagut la mateixa resposta? És complicat, no? És a dir, l'espai d'oci, sobretot nocturn, és un espai on l'assetjament està molt, molt present, no? No ho sé. Vull pensar que sí. Vull pensar que haguessin reaccionat igual. Però ja se sap que en l'espai d'oci nocturn es dona per suposat que tot està molt més justificat, no? De forma errònia es pensa així. I bueno, també és un concepte que hem d'anar canviant entre tots, no? Jo crec que quan canvies les variables, tot canvia. I que, per tant, poses de dia o de nit, canvia. Si qui hagués estat al costat fos un home, canviaria també, és a dir, qualsevol variable canviaria, però claríssimament, l'escena. I fins i tot moments de sisterhood increïble, ostres, no sé si es donaria el mateix amb un tio, perquè no tenim la mateixa socialització ni vivim el mateix. Precisament aquí veig, sí, la persona que hagués estat, a veure si això coincidiu, si la persona que hagués estat al costat hagués sigut un home, de fet, juraria que a l'altra taula hi ha un home. Però és que, doncs, potser passa desapercebut perquè, precisament perquè no reacciona, no? Penseu que hagués reaccionat a un home que estigués tan proper? Jo crec, bueno,
hi ha un home i, a més, el cambrer també és un home. Uh-huh. I el cambrer veu que les noies no volen aquest xupito. Uh-huh. I també veu tot el que es va produint i no diu res. Molt bona, no?, observació. Sí, sí. Com que al final també ell és una part molt activa d'aquesta història, i en cap moment, no? I a més és el seu bar, és el seu espai, no? Com que també podria haver dit, no? Escolta, dius que vols convidar aquestes dues noies, doncs potser que m'ho diguin elles, no? O jo ara mateix no vull, no? Perquè això queda, ai, dos xupitos per aquesta noia, ja s'ha quedat antiquat, ja deixem, sisplau, no? O sigui, per favor, o sigui... si els veus a la mateixa taula, veus que les noies estan receptives, dius, vale, encara, però veus a dos noies que no estan ni amb aquests nois i els hi dius que ha de convidar-les, doncs potser pensar-ho dos cops abans d'anar a buscar el xupito i, a més, portar directament el xupito i dir, aquests dos homes m'han dit que us convidin, no sé, com que penso que, bueno, no, la part també important és aquest home i que no ha fet res. A més, és un home que és molt actiu, perquè és a dir, ja sap clarament que no vol anar al xupito, sí. Ja va i ve i pot fixar-se, no, com es va desenvolupant tota l'escena, i que no hi ha resposta per part de les noies. Podria, a més, el que dius tu molt encertadament, no és el meu local, aquestes noies han dit que no, i tallar-ho ell mateix, sí. No? Sí. Trencar aquest silenci. Jo he de parlar com a home. Em toca fer aquest paper. Llavors, doncs, el que anava a dir és que sí que és veritat que flipo molt que perquè a mi m'ha passat això, que el fet de la forma en què jo he sigut socialitzat, coses tan bèsties i que ho posem a sobre la taula dintre de les aules o amb els grups, de dir, ostres, si a tu et llencen un piropo, si a tu et conviden uns xupitos, si a tu et fan una foto, la vivència com a home és quin orgull. I per tant, estem parlant de que d'una mateixa escena, un mateix món amb el mateix, la reacció és completament diferent. I entenc que llavors, si no hi ha aquesta empatia i perspectiva de gènere, tu estàs veient allò i la seva resposta és així, dient, però bueno, si us hem convidat, si hem vingut de bones, saps? El plan, però si sóc un bon tio. I és que és bèstia, perquè si no existeix aquesta consciència, tu estàs percebent que estàs obrant de la forma més guai possible, saps? Fins i tot, i és un canvi de realitat supergran. De fet, en aquesta escena veiem una clara representació dels esgraons de l'assetjament, no? D'allò del que comença per un intent d'apropament, doncs, com més innocent, no? Em passes l'Insta, i davant la primera negativa va pujant el nivell cada vegada més, no? Que si els xupitos, que si la foto, i com, tot i les negatives, com deies ara, no s'atura, no? Aquesta pujada d'esgraons, fins que d'alguna manera posa consciència la dona de la taula al costat dient que sou uns pesaus, saps? Sou uns pesaus. Mm-hmm. Bueno, a més, el tema del xupito, no? Com ells es creuen que estan legitimats, no?, a poder apropar-se més amb elles simplement perquè les han convidat a un xupito, no? Els hi han comprat aquest consentiment convidant-les, i això ja es creuen amb el dret de poder transgredir una altra vegada el no, no? Mm-hmm. Bueno, és un tema. Xifres interessants també les que trobàvem al final, perquè parlaven d'una gran quantitat de nois entre certa edat que directament no consideren que hi hagi, que existeixi, no? I partim d'una base ja complicada, quan no hi ha una visió, o sigui, quan s'aparta totalment l'existència de l'assetjament sexual, no? Bueno, però això jo entenc que es deu perquè, com que a nivell legal teòricament som iguals, ja s'han igualat els drets entre homes i dones, parteixen d'aquesta base de que ja som iguals a la realitat, quan no és veritat, no? Per això hi ha les lleis específiques de gènere. El fet és que cal incidir molt en l'educació, perquè, com deia l'Amat, hi ha una visió molt diferent i tenim un històric cultural molt dur i que cal revertir. Mm-hmm. Doncs, si us sembla, anem a visionar la següent escena de Càmeres Ocultes, perquè fins ara potser hem vist una càmera oculta on, com bé dèiem, hi ha d'alguna manera una intenció d'autodefensa, tot i que era complicada la situació. Veiem, però, una situació molt diferent, perquè a continuació veurem una escena on l'assetjament és bastant incòmode per les persones que estan al voltant, i tot i així, la reacció sembla, com dèiem, que costa. Com reaccionaríeu vosaltres si just a la taula del costat
una persona gran intenta directament que una persona bastant jove vagi i l'acompanyi a casa. Veiem-la, doncs, i després la comentem. Tal? Oh. Tio, joder. Es que no se me olvide nada. Uy. Hola. Com et dius? Per què? Bueno, com estàs? Re, per què? Mira, com et dius? Per? Ah, jo no dic francès, com et dius tu? Fàtima, per. Tens un nom molt bonic, saps? Fàtima? Saps que tens nom de princesa? Mira, mira. Realment estic nerviosa perquè tinc por de com reaccionen, estic nerviosa de tothom literalment pot reaccionar i estic nerviosa de pot sortir malament o pot sortir molt bé, llavors és com... Escolta, mira una cosa. Oye, tu... ¿Conoces algo? Som amics. Sí, ¿de qué? Nos estamos conociendo ahora, ¿sí que sí? Su cara no parece que te quiera conocer mucho. Estamos hablando un rato, no pasa nada. ¿Tú quieres hablar con ella? No. Bueno, no pasa nada. Estamos conociendo, estamos hablando un rato. Pero es que ella es más pequeña. Hay mozos dando cuenta por aquí. Es menor. Bueno. Com t'has sentit quan algú ha reaccionat? Ha estat una mica fort. Jo m'he sentit bastant aliviada. Sincerament, jo tenia zero esperança que algú reaccionés. Incrèdula perquè no pensava que ningú reaccionés. Que no és molt madura, no? Quina edat tens? 15. Doncs... Sembles molt madura per la teva edat. Ja està, no? Ja, no? Bueno, estamos hablando un rato. Pasa nada. ¿Qué haces ahí sentado todavía? Bueno, porque estamos hablando un rato. No, es que estás incomodando a la chavala. Sí. ¿Tú crees? Si no le ves en la cara que le molesta, que se te está apartando todo el rato. Que levante y que vaya. Que no te hablas contigo. Ya está. Bueno. Un rato, yo le quería contar alguna cosa, no pasa nada. No tengo ninguna mala intención de ningún tipo, solo, ¿no? No sé, me está gustando, es lo que hago. Me está gustando, pues va, no lo ves. ¿Qué pasa? No, bueno, no sé, en fi, cosa tienes. Quédate un rato. Te'n pots anar. Volia convidar a berenar. Totes dues, us convido a berenar, va. No, no. Sí? Hablan, d'estan. Están diciendo que te vayas. Una estona, sí, una estona, no va. ¿No ves que te lo están pidiendo? Que tienen hasta cara de que se van a poner a llorar. Bueno, ya. Sí, sí, gracias, pero sí. Que sí, que sí. Vale, vale, ya me voy, ya me voy. Es que volían prendre aquí algo. Vale. Hola, perdoneu. Això és una escena de càmera oculta, us estan gravant. Allà hi ha una càmera, saludeu. Perdó! I allà dalt hi ha una altra càmera, saludeu. Perdó, gràcies, amiga. Gràcies, gràcies. Vull passar per a mi també. I també. Com et dius? Com et dius? Novament la pregunta de t'has incomodat, jo crec que molt, anàvem fent cares i també ens hem emocionat. A mi és una càmera oculta que m'emociona perquè també penso que tant de bo, o sigui, com haguessin canviat moltes històries si més nois com aquests de la taula del costat haguessin reaccionat. Feedback, necessito. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt contenta de com han reaccionat els nois, ostres, fantàstic, felicitats, molt bé. Alba, t'hem vist, de fet, en les entrevistes dient no teníeu esperança que ningú reaccionés, eh? Cap. Perquè, o sigui, sí que és, bueno, el mateix que l'altre bar, no és un bar cèntric, i sí que pot haver-hi molta gent, però... O sigui, tampoc es fan responsables gaire de res. Uh-huh. Llavors, bastant sorpreses. Va ser... molt guai. Que guai.
Jo ara estava enganxant una miqueta el que diu l'Alba i penso que guapo seria si el feedback aquest que ara dieu, oh, que guai, quina esperança, que bé, no sé què, que si, és a dir, la majoria d'homes tinguéssim aquest feedback en lloc de la reacció que moltes vegades hi ha de oh, feminazis, oh, no sé què, i aquest auge misògin increïble, que la gent digués, tio, és que volem que reaccionis així, així és com de veritat ens moles. Si existeix aquest, bueno, si rebés aquest feedback, dius, buah, és que canviarem les tornes d'una forma increïble i és quan hi hauria una aliança verdadera. És que és totalment, no? Vull dir, jo opino que s'ha de treballar en els dos àmbits, vull dir, en la part de les noies i de les dones, empoderar-les perquè primer siguin elles les primeres a encarar-se i dir que no, i deixar ben clar aquest no, no? Però també en la part dels homes i dels nens, de fer-los còmplices, no?, de la necessitat de que ells també s'han de posicionar, no? I m'ha semblat un exemple fantàstic, no sé, estic molt sorpresa i molt bé. Carme. Jo també us vull felicitar a les jefes, a la Mònica, que també surt per aquí, no? Amat, de veritat que calen aquests vídeos, calen aquests projectes, perquè és que, bueno, sí que t'incomodes, jo no tinc ni paraules pràcticament, no?, per descriure què és el que m'ha generat a mi veure aquesta situació. Violenta molt, no?, veure violenta com molt, aquesta insistència i fa sentir molt. Era molt explícita aquí també, sí, eh? Sí, sí, sí. Vull dir, jo crec que aquestes situacions moltes vegades són molt més subtils, desgraciadament, però sí, molt incòmode. És molt incòmode, la veritat, sí, sí. Però, bueno, que bé, no?, que hagin reaccionat i pel que jo he analitzat també, que bé com el noi anava fixant-se amb la Fàtima. Des del primer moment, ben bé. Sí, no?, com, bueno, al principi ha pensat, bueno, potser es coneixen, no?, jo crec, i després ha anat veient que no, i cada vegada que no, ella anava augmentant, no?, de dir, ei, que no vol parlar amb tu, no?, i això. Sí, a mi m'ha agradat molt com el noi ha fet menció explícita als sentiments i a les cares que feia la noia, no? No sé si ho hem tractat abans, no?, el tema del consentiment. El consentiment és una paraula que està tan feta servir que ha perdut en molts casos el significat. El consentiment no té cap mena de valor si no va acompanyat del desig, perquè el consentiment es pot manipular i es pot comprar, no? Aleshores, com el noi ràpidament s'ha fixat en els sentiments de la noia, no? La noia potser li hagués pogut dir, sí, sí, sí que el conec. Podria haver estat incòmode, potser hagués tingut por de com hagués reaccionat el senyor, no? I com el noi li ha dit clarament, no, és que no la ves. No veus la cara de por que fa. No veus la cara de por que fa. Vull dir, per molt que ella digui que sí, ella no vol. No està còmoda amb la situació. I jo crec que el tema del consentiment i del desig és una cosa que s'ha de tornar a posar sobre la taula. Ara està molt sobre la taula perquè hi ha moltes lleis que tracten aquest tema. Però la meva visió és que es fa servir molt el consentiment i el consentiment ha d'anar acompanyat sí o sí de desig, perquè si no, no serveix per res, és un terme legal, val? Sobretot en els temes de violència sexual, no? Ella me dijo sí, ella... No, perquè tu una noia, te'n pots anar amb una noia o amb la teva parella, a tenir relacions sexuals i ella pot haver consentit en un cert moment, però el consentiment el pot treure en qualsevol moment, és a dir, tu no pots dir que ella dijo sí. Has d'estar constantment tenint un feedback amb aquella persona, no? Ha d'anar acompanyat necessàriament del desig. I el noi, torno a insistir, amb aquesta empatia que ha tingut, ha demostrat, no sé, molt de coneixement, no?, o molta intel·ligència emocional. Totalment, totalment. Estava totalment atent a la reacció d'elles. I a mi, si em permeteu, crec que s'ha de reconèixer també la feinada de les jefes amb aquestes gravacions, perquè en les petites entrevistes que anem veient es nota que pobres, ho han passat malament, en el fons no són actrius, no? Són persones que d'alguna manera s'estan exposant a una situació que és incòmoda perquè hi ha un objectiu darrere, no?, que és que va fent aquestes càmeres, i també aquí s'ha de dir que el Curro, que era l'actor que feia d'home, tampoc ho va passar massa bé, estava molt incòmode amb el paper que li havia tocat fer, i després se sentia com quasi violent amb si mateix, no?, perquè vam poder compartir després i estava ell mateix com que sentia un rebuig cap a ell. És una situació molt complicada, haver de fer, posar en escena aquesta situació. I vosaltres com a record que tens, no? I va ser de les més incòmodes, potser, les sí, que s'han fet. Sí, sí, la del Granier va ser durilla, perquè, bueno, o sigui, a part del que ja he dit abans de recordar tot el, bueno, experiències i tal,
clar, el curro va haver un moment, o sigui, al principi no el coneixíem i actuava tan bé que ens feia por. A dins de la PAC i mentre assajaven actuava tan bé que ens feia por. I després, doncs sí, en el moment, la Fàtima, que estava com a actriu, també ho va passar bastant malament. No sé, és una situació que tot i que el resultat sigui super, super guai, ens encanti i estiguem super orgullosa de la feina feta, es passa incòmoda. I remou, no? Perquè a més, clar, totes aquestes escenes eren ja de històries pròpies, no? Sí, sí. Com... És com tornar d'alguna manera a posar-te en una situació. De fet, tu, Carme, permetem recordar que has fet una obra de teatre on tu també has hagut com de recrear la teva pròpia història i jo he tingut l'oportunitat, la sort d'entrevistar-te al respecte. És un exercici que és dur d'alguna manera, no? Posar en escena coses viscudes. És molt dur, la veritat, inclús amb la persona que ho estic fent, amb l'Òscar, ell, no?, també vam plorar molt perquè, clar, ell feia del meu agressor. Llavors va haver un moment que, clar, jo portava molts anys parlant de la meva història, però no, el que no m'havia fet era enfrontar-me amb la persona que m'havia fet, no?, a nivell teatral. Llavors va ser per mi una teràpia, no?, pràcticament, per poder lidiar i me'n recordo que un dia no em sortia el paper i li vaig dir a l'Òscar, necessito estar sola, ho vaig plorar i llavors a partir d'allà va ser quan, pum, va sortir tot bé, no? I suposo que també les jefes, no sé, però també deu ser una part terapèutica, no?, de dir, vale, ha passat això i volem mostrar al món, no?, què està passant, què ens està passant, no?, i quantes noies estan visquent dia a dia, no?, el que ens ha passat, perquè no som les úniques, no? No. I això segurament, no sé, Suposo que m'haurà alguna cosa. Bueno, tant de bo serveixi d'exemple, perquè al final eduquem els nens, no? Jo que estic a l'àmbit escolar, trobo que és superimportant ser conscients de que nosaltres eduquem els nostres fills amb l'exemple. No només amb tots els rotllos que els hi donem, no?, sinó amb l'exemple propi de quan nosaltres anem pel carrer i reaccionem, no? I aleshores, tant de bo més reaccions d'aquesta manera i tant de bo els nens i nenes creixin veient, doncs, que davant d'aquestes situacions s'han d'aixecar i donar la cara pels altres, perquè un altre dia seran envers ells, malauradament. La Yoko, de fet, deies fa un moment una cosa que crec que s'ha de tenir en compte, que és, clar, aquí d'alguna manera per generar una situació de càmera oculta i intentar captar les reaccions de la gent, provoques aquesta situació en un lloc relativament proper a la gent perquè es puguin enterar-se, no? Perquè si al final ho generes a 100 metres d'on està la gent, és molt difícil que algú reaccioni o se n'enteri d'aquesta allò passant i al final el format càmera oculta perd la seva essència. El problema clau, precisament el deies tu abans, és que moltes vegades aquestes coses no passen just al costat d'una taula. Algú que ha de fer aquesta, o que té intenció d'actuar d'aquesta manera, segurament no es posarà al costat d'una taula. I aquí és on tenim un dels grans problemes, no? Ja no és només que això sigui molt més amagat i que segurament passi molt més sovint, sinó que les situacions en les que algú pot intervenir són molt reduïdes i, a més, després que ho facin, perquè s'ha de tenir molt valor, no?, per agafar i reaccionar. Com han fet aquests nois. Format càmera oculta, què us sembla com a manera de fer reaccionar la gent o fer agafar consciència? Amat, tu que ets un dels impulsors directes. Sí, jo crec que hi ha dues coses les quals una em flipa i l'altra també de dir, ostres, siguem conscients. Però hi ha una cosa que em flipa, que és que quan ho hem fet, hi ha hagut moltíssimes persones que han dit, uau, sí, no he reaccionat, no m'he atrevit i em sento fatal, fatal. I llavors ens dius, ostres, que verdaderament vivim en una realitat i en un món tan sumament precari, alienat, individualista, que moltes vegades està passant alguna cosa i la nostra salut mental o el que estigui passant potser ens tira enrere i dius que no, o vas directe perquè estàs corrent, perquè la vida et porta... És a dir, hi ha vegades que no reacciones i ja està. I no reacciones, o potser no ets prou conscient i no reacciones. I per tant, doncs, crec que són moments claus que fer només això, que la gent llavors digui, uau, he sigut subjecte d'una càmera oculta. Hi ha gent que ha dit, doncs si torna a passar, jo sí que m'hi fotré. I és com un moment de toque superguapo. I alhora també
Ostres, l'altra cosa, ja no me'n recordo què anava a dir. Però bé, tot bé. Bueno, jo he relacionat amb això, que no sé si m'estic repetint una altra vegada, però a mi, per exemple, personalment em fascina el tema de la cultura, no? El tema de la cultura com a eina per perpetuar o per transformar la societat. Al final, la cultura ens ajuda a crear aquest imaginari social, no? De fet, als nostres fills i filles els llegim contes, els ensenyem pel·lícules, no? I els vídeos aquests que heu realitzat m'han agradat molt, sobretot per la reacció positiva que hi ha hagut, no? De la gent. I és un exemple positiu del que sí que podem fer. No és una denúncia únicament, que ens podríem haver quedat únicament a la denúncia, sinó que és una proposta de reacció. I això és un exemple pels altres, no? El que parlàvem abans, de ser un exemple pels nostres fills i filles. I també en l'àmbit de la cultura, que deia, la cultura òbviament té un paper de llibertat d'expressió i de transgressió, però trobo que és molt important que tots els implicats a la cultura siguin conscients que estan transmetent un exemple a la societat, no? I que és això que deia de l'imaginari social que ens queda, no? I tant de bo veure més contingut cultural on els problemes es resolguin d'aquesta manera, que no ens quedem en el morbo i en lo dolent, sinó en propostes, no? Perquè la gent li cali i s'animi a actuar. Doncs amb aquestes paraules de la Yoko, que a més ens venen de perles per acabar aquest Acció ODS, perquè la nostra intenció és precisament aquesta, no? Més continguts audiovisuals que ens ajudin d'alguna manera a canviar una miqueta el món dintre de les nostres possibilitats, intentar empènyer cap a aconseguir aquests objectius que ens hem marcat. Alba Vilaró, Yoko Elías, Amat Molero, Carme Diaby, moltíssimes gràcies a totes quatre per acompanyar-nos en aquesta tertúlia, en aquesta segona part de l'Acció ODS, avui en format tertúlia i anàlisi de càmeres ocultes. Gràcies per la tasca que feu també des de les vostres entitats i des de la vostra individualitat. A veure si entre totes juntes acabem d'aconseguir encarar-nos cap on toca i aquests objectius de desenvolupament sostenible. Gràcies també a espectadors i espectadores per acompanyar-nos en aquest programa especial i segurament ens retrobarem properament en noves accions ODS.